Com tots vostès ja saben, aquest estiu, després de 2 estius sense piscina municipal de Sant Josep, obrirà la piscina de nou, després de 2 anys, un servei que el Partit Popular ha decidit privatitzar la seva gestió. La decisió que va prendre el Partit Popular de tancar aquesta piscina de Sant Josep el que demostra és la seva incapacitat per a gestionar de forma seriosa i responsable els serveis públics. Des del Partit Popular diuen que el van tancar per motius econòmics, però la realitat és que tot el contrari. No és cert, la van tancar per purs motius ideològics, per a privatitzar-la i perquè el PP està desmantelant a poc tots els serveis públics, a poc l'empresa municipal de serveis. La seva ideologia de privatitzar-lo tot i la seva incapacitat per a gestionar els serveis públics de forma adequada han privat durant 2 estius a tots els veïns i veïnes de la vall d'un servei tan important com és la piscina municipal de Sant Josep. Eixa és la realitat i no el discurs enganyós que fa el Partit Popular. Ara, el Partit Popular ha decidit privatitzar aquesta gestió de la piscina de Sant Josep. Ens han dit en diverses ocasions en el ple municipal, quan hem plantejat altres opcions que no foren la privatització, que la privatitze perquè l'Ajuntament no té diners per a totes les reparacions que fan falta en aquesta piscina. Però és que tampoc és realitat això, tampoc és veritat, perquè segons les dades que el mateix equip de govern del Partit Popular ens ha donat i ja ha fet públiques, l'empresa concessionària ha invertit 60.000 euros en les reparacions que han fet falta en la piscina i en la cafeteria. Algú pot creure's que per no gastar-se, dedicar 60.000 euros per a arreglar la piscina municipal, s'ha deixat que se tanque i s'ha deixat de continuar en la gestió pública d'aquest servei? A qui vol enganyar el Partit Popular amb aquest argument? No és cert el que estan dient. El Partit Popular ha gestionat aquesta gestió, ha privatitzat aquesta gestió de la piscina de Sant Josep per la seva ideologia contrària a la gestió municipal i a la gestió pública dels serveis. El PP vol privatitzar-lo tot, ignorant una realitat, i és que en la vall tenim experiències molt negatives, experiències desastroses de com ha sigut la gestió dels serveis que s'han privatitzat. Com va passar en el seu moment amb la piscina municipal coberta, i com està passant en aquests moments amb la gestió del pèssim servei de recollida i neteja de fem del poble de la vall, que tenim un nefast i una negativa concessió des que el Partit Popular va privatitzar el servei de neteja i recollida de fem del nostre poble. Esquerra Unida esperem que aquesta empresa concessionària, que s'ha quedat la gestió de la piscina municipal de Sant Josep, faça el seu servei com toca, que atenga als veïns, als clients, als veïns i veïnes de la vall, a tots els usuaris de la manera adequada i sobretot que tinguen cura de les instal·lacions, perquè ja hem tingut males experiències també amb altres empreses que no han mantingut les instal·lacions en les degudes condicions. Però creiem que hi ha algo molt clar, i és que el servei de la piscina de Sant Josep hauria pogut seguir sent municipal, pública, i podria haver estat gestionada per l'empresa municipal. Perquè si un servei és rentable per a una empresa privada, també és rentable per a l'empresa pública, per a l'empresa municipal. El que passa és que el Partit Popular ja havia pres la decisió de privatitzar aquest servei abans de fer cap estudi, abans d'estudiar res, i per això es va negar a estudiar cap altra possibilitat que no fora la seva privatització.